roca i la muntanya. Jo vull descobrir la seva gastronomia, que és allò més rica i variada. I si voleu conèixer més coses sobre Simat de la Vall d'Aina, ja sabeu, acompanyeu-me. I tant que t'acompanyem, Lluís. Una Vall d'Aina com el programa més que digne que tenim preparat. Però avui que dic digne, especial, perquè damunt ens visitarà la reina de l'humor, Maria Juan. Una coca típica que es dona a Sant Antoni. Mireu, és una coca que per dins té llavoretes. Una autèntica delícia. I això que tinc així és un pastís de garrofa. Una altra delícia, sí? No falta mai de res. Però la recepta d'avui la prepararé amb esta coca d'ací. Una coca de dacsa que acompanyaré amb les bledes que he comprat abans i que els estic llevant la tija. La penca, veieu? És molt senzill. Simplement tallem per ahir, estirem amb les mans i nosaltres el que cuinarem serà la fulla per fer este remenat. La tija la podem guardar per fer una olleta o qualsevol cosa. Ja sabeu que a la cuina s'aprofita tot. Jo vaig anar bullint les bledes i després acabarem esta recepta de remenat de bledes amb coca de dacsa. Moltíssimes gràcies, Lluís. De seguida tornem amb... Lluís, estàs per ahí? Podem vindre a Simat de la Vall d'Aina i no visitar el seu monestir reial de Santa Maria, patrimoni històric i cultural de la nostra comunitat. Diu la història que fa ja molts anys el net de Jaume I, Jaume el Just, al passar per aquestes terres va dir: quina vall més digna per tindre un monestir. I així tenim el monestir i la Vall d'Aina, lloc de reflexió, de meditació i de pau. Jo em vaig a ficar els meus hàbits i a pensar bé quina recepta faré avui. Gràcies, Lluís. Després coneixerem i desvelarem quina és la recepta que vols cuinar. Activitat de Sant Antoni Abad. I jo no sé si la recepta que avui t'he previst cuinar-nos el nostre xef té alguna relació amb aquesta festivitat. Lluís, en té o no en té? Vinga, i trau-nos de dubtes. En té diríem a mitges, però més endavant vos ho explicaré. Jo estic ja al mercat de Simat de la Vall d'Aina, per tal de comprar les coses que em fan falta després de reflexionar molt per fer la recepta d'avui. I vos he dit abans que és terra de taronges, però també tenen horta, perquè hi ha el costum de plantar entremig dels taronxers faves o bledes, que és el que vull comprar avui. Què tal? Bon dia. Molt bé, i vostè? Com va el dia del mercat? De categoria. És un plaer, no?, treballar en un mercat i una manera d'estar propers a la gent. Doncs mira, volia portar-me bledes, que són típiques ara de l'hivern i que mai em falten, no? En els camps sempre hi ha algun garrenyer de bledes preparat. La bleda, les faves... Normalment en estrangers molts propietaris xocolets, doncs cultivem això. Ah, molt bé. Doncs mira, me volia portar aquestes garbelles. Molt bé. I ara després passaré a pagar-te, va? D'acord. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I com vaig acompanyar aquestes bledes? Doncs les vull acompanyar amb un remenat d'ous. I per això em faran falta, doncs clar, ous, bon dia. Bon dia. Volia que em preparara mitja dotzeneta d'ous. I jo volia explicar-vos, mireu, una curiositat. No sé si ho sabeu, però la gran majoria d'ous tenen un DNI, el seu document d'identitat. Què ens diu? Deixin molt. Jo no tenim temps perquè segurament deixaré el mur. Terra de gent... I jo soc de pilota. Supositament perquè menjaven molt bé, no? De moment el ratet que porta per ací, el primer l'arròs al forn i quan acabaves la compra, te n'anaves en la cassola ja fet. Molt bé, Lluís, doncs després tornem amb tu, el mestre Rafael, i després veurem...